lavar los platos. ¡Ey! ¿Quién es la consola preferida d'un gitano? La Nintendo DS. Ye, escolteu. Qui cau primer d'un edifici? Un blanc o un negre? El blanc, perquè el negre baixa des dels cristalls. Què és? Un saharaui tirant la brossa. Una foto familiar. ¿Cuánto tarda un catalán a caer de un edificio? ¿A quién le importa? Es un catalán. Per què corre un saharaui? Perquè el persegueixen els lleons. ¿Cuánto tarda una negra en tirar la basura? 9 meses. Quina diferència hi ha entre una pizza i un jueu? ¿En qué se assembla un... Veniu a furtar-nos el treball. Ai, mira, els gitanets. Sempre seràs una refugiada. No vals més que un pèl de puça. Aprèn a parlar, no es diu carpanta, es diu pancarta. Així fa pudor a Mora. No tens papers ni te'ls mereixes. Què fas així? Torna al mercat. Són vals, per al top manda. Perrea guarra. Per a robar, millor dedica't a tocar la guitarra. Mora i d'on havies de ser? A veure si aprens a pronunciar l'espanyol. Només has tocat les palmes, inútil. No te lo hago, pues no vuela. No me serveixes per a netejar. Machu Picchu. Quinquillero. Conguita! Sudacat de merda. Llarri. Sense terra. Ves per al teu país. Vendebragas. Tros de merda. Guarra. Chacho de merda. Saharaui. Chonaca. Chatarrero. Mora. Puta. Asqueroso.
Les relacions entre les persones que més estimes són indestructibles. I l'alegria predomina per fi en la vida de la gent. Et despertes i et vesteixes com et dóna la gana. Decidissis el que dius i el que fas. Ningú va furtar-te la veu. No ets gens controlada per ningú, ni ets esclava de ningú. Qui més estimes mai no et menysprearà ni t'agredirà, ni tan sols amb les paraules. Un impuls valent t'ha revelat contra els que et pretenien anul·lar. Eres la protagonista d'una història sense llàgrimes. Poses la ràdio I sents la notícia. Avui commemorem la reivindicació de la intolerància. Les persones han eixit al carrer a celebrar-ho. Per fi som lliures. Força. Igualtat. Llibertat. Esperança. Poder. Companyia.